La segona edició del Networking Breakfast ha tingut lloc a la Salle Campus Barcelona. Aquesta sessió s'ha dedicat a la tecnologia mòbil aplicada al camp de la salut. Aquí s'ha explicat com una plataforma de telemedicina permet als diabètics estar connectats amb els professionals sanitaris i enviar-los dades a través del mòbil. Que a distància es pugui fer un seguiment i puguem interactuar, poder respondre-li que les glucèmies estan bé, que ha d'ajustar-se més una dosis d'insulina basal, que ha de posar-se més dosis d'insulina ràpida, que ha de canviar hàbits amb els sopars, amb els dinars, o sigui, al final és la mateixa que faríem una visita presencial, però de forma telemàtica i, evidentment, amb molta més periodicitat de la que podíem fer-ho amb una presencial. La tecnologia mòbil pot ajudar a fer el seguiment a pacients amb malalties cròniques i també pot ajudar a prevenir-les. El director del centre de competència, mHealth, Joan Cornet, ha parlat del repte de fer accessibles aquestes tecnologies a tota la societat i de l'objectiu del centre que dirigeix. La feina nostra és justament identificar quines coses hi ha que estan al mercat o estan a punt de mercat que poden ser interessants per la salut. Hospitals, primària, salut mental, salut sanitari, etc., per professionals i per pacients. Llavors aquí està d'allà tot plegat i que això estigui integrat a la carpeta de salut, a la clínica, no fer coses separades. El Networking Breakfast és una iniciativa impulsada pel districte de Sarrià-Sant Gervasi, que vol ser un lloc de trobada de professionals i empresaris del districte per intercanviar experiències i coneixements.